Tot i tenir-la més a prop, la història local ens és sovint desconeguda. El Centre d'Estudis Històrics treballa des de fa més de 30 anys per difondre tot el nostre passat amb el màxim rigor. L'entitat ja prepara, per l'any que ve, un llibre sobre la història de Terrassa. Avui parlem amb el president del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, l'historiador Manel Márquez. Comencem al quarto de reixa. Manel, què tal, com estem? Bona tarda, molt bé. Benvingut aquí, no ets nou en aquesta casa, has vingut unes quantes vegades. Sí, sí. Gràcies per compartir una estona amb nosaltres. Manel, d'entrada, parlàvem ara de la història local com la més, que evidentment que és la que ens és més propera. Els terrassencs, coneixem en general prou la història de Terrassa o és això que diem, la tenim molt desconeguda? Home, jo penso que el coneixement històric de la... No de Terrassa només, sinó en general el nostre país de la història és més aviat centrada en el coneixement de la història general, sobretot de Catalunya, dels fets molt concrets, d'episodis concrets de la nostra història, no? Els últims anys ha hagut una certa recuperació de l'intent de coneixement, no? Igual que havia hagut en altres moments un intent de recuperació de coneixement. I no només dels fets del segle XVIII, no? Del 1614, sinó també una altra vegada al voltant de la Guerra Civil, de la República, del període més convuls de la història de Catalunya i de l'estat espanyol. No? Hi ha hagut un interès per conèixer-la. Però jo crec que la història de Terrassa realment encara és una gran desconeguda, i malgrat la feina que hem fet. Gran desconeguda per al gran públic. No vol dir que no hi hagi persones i cercles, sí, en el qual la gent estigui interessada. I la revista Terme és un exemple d'això, no? És a dir, cada any rere any, amb 30 anys, i 31 aquest any serà el número 31, doncs no han deixat d'investigar-se, no s'ha deixat de conèixer aquesta història. Però encara manca. I és, jo penso que és una de les feines importants que hem de fer. I dels instituts, per exemple, o de les escoles, moltes vegades, i sobretot jo que estic a secundària, no? Passa, no? Que la gent, en parlem de la història de Catalunya, que de fer-ho, o la història d'Espanya, perquè és curricular, però en canvi la història de Terrassa, la història nostra local, molt poca vegada se fa aquest exemple. Són pocs historiadors locals que aprofitem per, quan parlem d'esdeveniments històrics importants a nivell de Catalunya, o inclús d'estat espanyol, doncs fer esment de la situació de Terrassa, no? I en personatges importants que han influït en la història de Catalunya i d'Espanya en tenim la ciutat de sobres. Val, o sigui, que em dius que en escoles i instituts si s'ensenya història local és per pròpia voluntat del sí, professor... És a dir, Però creus que es podria introduir d'alguna manera curricular, que hi hagi una part de les hores que es parli de la ciutat, no? De la història... Potser no tan curricular, però, per exemple, ja t'ho dic, des del Centre d'Estudis Històrics, per exemple, el que hem llegat fa 3 anys, no? És tot un projecte que és que les escoles poden anar... Pensem en qualsevol nivell educatiu de l'ESO, però també més petits. Però ho estem fent centrant molt en batxillerat, per exemple. Doncs anar a conèixer la història del període que més interessa a la gent. I hem fet de tot. Però, clar, evidentment, el que més interessa als joves, o que pensem que més interessa, el tema del període republicà, el franquisme. Llavors, els alumnes van allà i a tot... És a dir, es pot fer tot un cicle complet. Van allà, treballen uns documents, i allà els historiadors locals, joves historiadors, gent que està començant, que són historiadors, evidentment, licenciats i que tenen la formació, doncs fan aquesta activitat amb ells. Després es visita l'arxiu. Vull dir, que d'alguna manera, si alguna escola volgués, i el preu realment és ridícul, és a dir, no arriba a una activitat que dura una hora i mitja, no arriba a 60 euros... per 30 anys, no són 2 euros per nano, vull dir que no és... Vull dir, es pot fer pràcticament un cicle, que seria això que parlaven abans, del període aquest que els nanos ens semblen encara els engresca més, no? La República, Guerra Civil, franquisme... És a dir, el període que aconseguim que els engresqui una miqueta. Doncs aquest, en general, doncs això, aquí podria fer-se una mena de cicle des dels instituts, i nosaltres ho fem, a Can Jofresa ho estic jo, per exemple, i altres instituts ho fan i ho aprofiten, vull dir que porten nanos, igual que alguna gent d'altres nivells, d'altres instituts, sobretot públics i algun privat, porten els nanos a l'arxiu i es fan aquest coneixement, s'està fent. I podria incloure's d'alguna manera? Jo penso que sí que es podria incloure. I no, ja dic, no cal, clar, el que diran els professors és que tenim el temps no? comptat, no? I és veritat. Tenim les hores comptades, quadriculades i no hi ha res més. Però sí que hi ha possibilitat de, en aquest espai de sortides, doncs, a més, surts, coneixes un arxiu local, el que tenim a Terrassa, un dels més importants de Catalunya, és a dir, quan es vam inaugurar, quan va arribar el director general, va arribar el conseller, es van quedar bocabadats, l'alcalde, etcètera. Vull dir, és un dels arxius més importants de Catalunya.
Llavors, crec que tenim coses per aprofitar, tant del punt de vista tècnic, el tema de l'arxiu, com pels coneixements, historiadors locals, que es poden exposar a partir de documents la història, que és el que és més graciós, no? No el senyor allà explicant un rotllo, que també ho fem encara, però si no, tenia el document a mà. Perdona. Els joves, podríem dir que encara ho podem remediar, però la gent que té una edat més gran, per exemple, la revista Terme que comentaves, que ja porteu, no sé si 30, més de 30 números, per exemple, quin públic teniu? Quin consumidor hi ha? Inclús el mateix soci nostre, és un soci, hem incrementat el nombre de socis, i hem incrementat per gent més jove, però estem parlant de 120-125 socis que tenim. No sé ara exactament, al voltant de 125 socis. Que el perfil deu ser molt professional, també, no? El perfil de gent molt gran. No, és gent interessada per l'història local. És a dir, podria, per no deixar-me a ningú, gent que tu coneixes, que tothom coneix la ciutat. És a dir, no vull citar ningú per no deixar-me. Però tots els coneixem. I aquesta gent, la majoria dels nostres socis són gent gran. És a dir, gent, quan dic gran, són persones molt desjubilats. I altres persones que estem ja passant el mig segle, no? Clar, un dels objectius del centre és incorporar gent jove. I sobretot dones. Tenim molt poques noies. Vull dir, molt poques dones, i necessitem que hi hagi dones als estudis històrics, no? I el perfil del lector és aquest, és gent gran, i després, què és? La gent més jove que ha de fer feines, treballs a l'institut, treballs de recerca, etc. Ara iniciarem també un projecte de treballs de recerca a l'arxiu, vull dir, per assessorar els joves que vulguin fer treballs de recerca d'història local, assessorar-ho des d'allà mateix. Clar, perquè darrere una revista com Terme, que normalment hi ha, no sé si una desena o una quinzena d'articles, aquí hi ha molta feina, hi ha un volum més o menys reduït, però una feina d'historiador és molt complicada. La veieu prou recompensada amb l'acceptació que té o la resposta que hi ha per part del ciutadà? Veies aquests 120 socis, però bueno, de llibres m'imagino que potser en veneu algun més. Sí, no, en algun més, però bueno. Ho veieu compensat, l'esforç que hi ha darrere de tot això? Clar, el tema és que és una activitat que hem de fer-la, és a dir, és com sempre, no? Clar, explica l'anècdota aquella del colibrí, no? Que hi ha un foc, un terrible incendi, no? A la selva, no? I el petit colibrí, no? S'apropa al riu, llença una miqueta d'aigua i clar, algú li diuen, però què fas? Digo, jo hago lo que puedo, no? Faig el que puc. Doncs clar, nosaltres fem el que podem i arribem fins on arribem. Evidentment que hauria d'arribar més gent. Nosaltres pensem que el projecte aquest que engegarem, que suposo que després en parlarem, de Llibre Història de Terrassa, intentarem que sigui això. O sigui, que no sigui només fem el que podem, sinó intentar fer aquest fem el que podem que es converteixi en engrescar altra gent a que faci el que li pertoca, no? I quan dic altra gent, dic les administracions, que no es poden queixar, però sempre ho hem dit, no? I l'hem dit a l'alcalde, l'hem dit als que ens han preguntat, i als veïns, i a la gent que ve a les activitats, els hem dit sempre, no? La necessitat de recursos de la ciutat, una ciutat com la nostra, de 220.000 habitants, necessitem un recolzament per a la història molt més fort que el que en tenim. És petit el que tenim? Sí. Anem fent amb el que tenim? Sí. Però és petit, és petit. Si vols, quan parlem del llibre, t'explico com anava el projecte i com ha quedat. Ara en parlem. Deixa'm acabar amb el Terme, perquè és una revista anual que surt pel desembre, una revista, més que revista, és un llibre. Bueno, i de reconeixement, el Carus Plus, C Plus, perdó, vull dir, és una revista de reconeixement científic. Vull dir, no és una revista de SUTVO, per dir-ho d'alguna manera, no? Vull dir que li dieu revista d'història, però és més aviat un volum, és un llibre més que una revista. Exactament, sí, sí. Clar, és anual i com que és un treball històric i de rigor històric, m'imagino que el treballeu d'un any per l'altre. Ja el deveu tenir gairebé el d'aquest any, el deveu tenir mitjà embastat. No sé si pots avançar algun tema dels que teniu o que destacareu en el volum del desembre. Bueno, a veure, el volum de desembre, el que estàvem treballant ara és al voltant de les... Al voltant, si no recordo... No, ara em fas ballar el cap. Estàvem treballant... És igual. Sí, perdona, no em ve el cap ara. Bueno, que sí que havia diferents articles al voltant d'algunes qüestions concretes que estaven desenvolupant-se, el tema de les esglésies, si no recordo malament, i alguna altra qüestió que ara no em venen al cap. Digues, perdó. Bueno, comentaves la tasca aquesta complicadíssima, m'imagino que per un article de potser 10 pàgines, tota la feinada que hi ha darrere de documentació, no? Sí, clar. És a dir, el tema quin és? Els historiadors locals cerquen la informació, és a dir, hem estat 30 anys, des de la publicació de l'últim llibre d'història de Terrassa, hem estat 30 anys investigant al voltant de diferents aspectes. I encara avui en dia ens falta informació sobre aquests elements que treballem, no? És a dir, i tots aquests elements és el que intentem anar omplenant al llarg del temps. I això, clar, evidentment, té un cost.
Clar, quina conversació té? Doncs una miqueta per als historiadors, més joves o menys joves, és anar fent d'alguna manera la història local. Del punt de vista personal, evidentment, fer una miqueta de currículum al voltant de la història local, però com sabeu, el tema d'història local, la valoració que es fa, doncs és bona, però clar, arriba un cercle molt més reduït que no si fos, no fas un altre nivell, no? Si no fessis un altre nivell en revistes d'àmbit, per exemple, nacional o àmbit estatal. Parlem ara sí del llibre aquest volum que esteu preparant, em sembla que vau dir per mitjans de l'any que ve, no sé si es mantenen la idea quadres. Que tenim és que surti l'acord que han signat amb l'Ajuntament és que surti per la Festa Major de Terrassa. Llavors, el llibre, la idea és que sigui un llibre bàsicament divulgatiu, és a dir, un llibre que sigui, doncs, que faci interessant que faci interessant la seva lectura. I molt pensat, sobretot, en la gent jove i en els nouvinguts. És a dir, el text ha de ser un text, serà un text molt bàsic, però amb tot el contingut del que he investigat en aquests últims 30 anys, és a dir, serà una síntesi històrica, molt ben elaborada, és a dir, però clar, què primarà en aquesta síntesi històrica? Evidentment, l'explicació, el relat històric, senzill, comprensible, que doni al lector la capacitat de comprendre què ha passat en la nostra ciutat, és a dir, cada capítol, quan comença, dividirem, cada capítol estarà dividit, evidentment, per les farem història antiga, prehistòria, història antiga de manera conjunta, història medieval, edat moderna i contemporània. Hi haurà una introducció d'enllaç i uns articles en cadascun d'aquests apartats. La idea quina és? Doncs que siguin, d'alguna manera, que donin una linealitat a la nostra ciutat i que qualsevol persona que el pugui llegir pugui entendre què ha passat. Construir un relat històric molt senzill, però bàsicament amb imatges, amb mapes, amb gràfics, amb línia de temps. És a dir, en color, una cosa molt, molt, molt... O sigui, podríem dir que és com un llibre de text de secundari o de... Algú ha dit, diu, és com un llibre de batxillerat. La idea és una miqueta que sigui una cosa semblant, en el sentit de la presentació, no? Però estem intentant donar voltes, és a dir, la persona que farà la maquetació i l'edició ens estan donant voltes perquè sigui alguna cosa més que el format aquest... aquest últim any justament és quan hi ha hagut tots els canvis en les editorials, no? I han canviat força l'estructura dels llibres, la presentació, el fan més atractius pels nanos, no? Potser en aquesta línia, en aquesta línia dels últims llibres, no els llibres històrics aquests de batxillerat, sinó l'últim moment, no? Amb la seva línia del temps, què ha passat en el període, les taules més senzilles, els gràfics, la imatge, que no falti una imatge de la ciutat, i és un llibre que, clar, que arribarà aquí a la gent de la ciutat, a la gent jove, i la idea és a la gent que visita la nostra ciutat, pugui, doncs això, endur-se un llibre. Jo moltes vegades ho parlaven, amb l'alcalde, no? Com a llibre regal, vols dir, quan ve alguna visita de fora... La idea que tenia, és a dir, això ho deia l'alcalde, no? I alguns, i en la mateixa reunió, no? El regidor de Cultura. Què passava, no? Que deien, és que clar, arriba a una ciutat i no tenim cap llibre que donar de la nostra ciutat. Clar, i jo els he fet la reflexió, igual que Lourdes Capó Descansi i la companya Vera que estava en la reunió aquell dia, ells hi deien, però clar, una ciutat com la nostra, de 220.000 habitants, que no tingui un llibre, és a dir, divulgatiu de la nostra història, clar, és com penós, no? I home, les circumstàncies econòmiques que hem viscut, clar, però malgrat tot, en 30 anys no s'ha fet res, i portàvem gairebé una dècada darrere d'això. Si vols, digue, perdó. Quan parleu d'història, clar, a què ens referim? A fets, a monuments, a arquitectura, a com ha anat la societat, els costums... La idea que tenim és a dir, la primera, on viu la gent, no? És a dir, en cada època històrica de la ciutat, on viu la gent? Quanta gent som? I aquesta gent a què es dedica, no? És a dir, on vivim, quan som, a què es dediquen? I després de dedicar-se a això, quina visió tenen del món, no? Com a societat. I com s'organitzen política, socialment i culturalment? Quina cultura genera aquesta societat? És a dir, intentem tocar tots aquests elements perquè sigui un relat comprensible. Però el que et deia del tema de la història de Terrassa, clar, i vull dir-ho, no? És a dir, havíem començat amb un projecte que portem una dècada darrere d'ell, que eren 4 volums d'història de Terrassa, que ens anaven a 300 pàgines cada volum, i ha quedat reduït cada volum a un capítol d'aquest llibre que tindrà 300 pàgines. És a dir, d'un projecte inicial... No s'ha de dir per 4, no? És a dir, el que havia de ser la nostra història d'una ciutat de 200... Torno a repetir, i no em cansaré de dir-ho, de 220.000 habitants, si vas a Manresa, tenen algunes històries de Manresa, no? Bé, algunes, dos exactament. Doncs, en volums,
que són tres volums, amb tota l'activació per Manresa, però això és Terrassa. Però clarament... I no hem tingut en 30 anys... I hem investigat molt. Hi ha 30 revistes que s'han fet després del llibre d'història de Terrassa que va fer l'any 87. Fet el 86, publicat el 87. No hem tingut ni un minut per poder publicar tot això. Clar, perquè la intenció inicial era fer aquesta mena d'enciclopèdia, no sé si seria així la paraula, de quatre volums. 1.200 pàgines tampoc és enciclopèdia. Bueno, però així en quatre volums és una mica format enciclopèdia, sí, reduïda, però el fet d'haver-ho de fer, per qüestions, m'imagino que pressupostàries, fer una cosa molt més reduïda, no sé si això, en el fons, tot i ser un inconvenient, és un avantatge, perquè us pot portar molts més lectors, que clar, un de quatre potser no el compraran, però un llibre més senzill. Exactament, la idea que tenim, a més, la idea que tenim és que el preu sigui un preu assequible. El centre el publica. La idea era, es va plantejar, és llarg d'explicar, però es va plantejar que féssim un terme, el tema de situació econòmica, quan es va parlar, després de la conversa amb la Regidoria de Cultura, van trigar un any en acabar de quadrar les qüestions, i després hem trigat gairebé un any més en posar-ho en marxa. Circumstàncies complicades per tot. No, aquí no hi ha cap crítica cap a ningú, no? Però la idea era publicar una mena de terme. I finalment farem aquest format, però en tapa dura. I serà el tamany del terme. Vull dir, la idea és que sigui aquest format. El terme d'ara, eh? Mantenir aquest format, però no serà un terme, serà un llibre de Terrassa. Ja dic, en tapa dura, la idea que tenim. I clar, aquest material serà molt útil a la gent. Però, clar, no pot substituir el que necessitem. Si no renuncieu... I no tornaré a dir-te que són 220.000 habitants, que no som una ciutat petita. Vull dir, som una ciutat més important de Catalunya i de l'estat espanyol i ciutat important d'Europa. Vull dir, no som poca cosa. O sigui que no renuncieu a fer l'altre quan vagin les coses més bé, no? Així és. No podem renunciar, a més, perquè la ciutat crec que us ho mereix. Clar, el que deia abans, això sí que arribarà molta més gent. I és un llibre que serà molt més fàcil d'entendre, molt més comprensiu, imatges, mapes, gràfics... Vull dir que això serà el pes del llibre, més que el text. Però el que deies tu abans, és com més fàcil, és com molt més difícil. I quina tirada teniu pensada? 1.000 exemplars. I seran, si no recordo malament, 9.000... Jo estic bé aquest pes. 9.000 euros, si no recordo malament que serà el... Són, bueno, és llei de transparència. 9.000 per historiadors i 9.000 i escaig pel llibre. Clar, m'imagino que és una obra coordinada entre diversos historiadors. Deies que hi havia aquests quatre capítols, cadascun coordinat per una persona, però dins de cada capítol hi haurà també diverses col·laboracions. La tasca aquesta de coordinar-ho deu ser molt complicada, no? Clar, i deixa que et digui, la síntesi històrica és molt més difícil, és molt més difícil... Molt més difícil que quan tu no fas síntesi. És a dir, si tu tens espai per esplaiar-te, vas fent. Si tu tens síntesi, has d'agafar de tot el que tu vols explicar i el que realment creus que és important i que pot ser un element fonamental per explicar un fet històric, unes circumstàncies històriques. Això és difícil, d'alguna manera. La gent que està... L'obra, en principi, està organitzada amb un coordinador general, que en aquest cas faré jo la coordinació general, i quatre persones que coordinen cada etapa. L'etapa de la prehistòria història antiga la fa Domènec Ferran, l'etapa medieval el company Vicenç, l'etapa de moderna el company Marc Ferrer, i l'etapa de història contemporània, que l'havia de fer l'acompanya Lourdes, que em pot descansi, doncs ara la fa el José Luis Lacueva, una cosa que també coneix perfectament tot aquest període. I després, els historiadors, el que hem intentat fer és, als historiadors joves, és a dir, incorporar historiadors joves. Igual que estem fent ara, per exemple, una història movent veïnal, igual que vam fer, torno a insistir, amb el tema del tema de dones, el monogràfic de dones, hem insistit en la participació de joves. I són joves historiadors. Bé, joves historiadors que ja amb 27-28 anys ja no són tan joves. Té nom el llibre o encara... No, clar, la gent diu, serà Història de Terrassa? No sabem pas, no sé pas. No, seria Història de Terrassa 2.0, perquè ja vam fer... Ha hagut algunes altres anteriorment, no? No sé si hi ha algun capítol de la Història de Terrassa que hauríem de conèixer tots, que està molt oblidat i que imperativament hauríem de saber tots, almenys el context... d'una part de la història local. Abans que estava esperant que comencéssim, estava donant voltes, dic, aquesta és una pregunta que a mi també em sorgeix, no? És així, què li pot interessar al lector de Terrassa, no? Però és curiós, és a dir, és curiós. Jo estic pensant, ara fa quatre dies anaven aquí a la Seu d'Ègara. Per cert, la Seu d'Ègara, igual que altres elements, ben llet de tot el món a veure-la,
i a Terrassa cada cop més gent va, portem més gent. Doncs, clar, el tema, on està el municipi romà, no? Hi havia municipi romà a Terrassa o no hi havia? Per exemple, això és una història antiga. Clar, el tema, per exemple, del funcionament de la vila romana. Per exemple, el tema de la ciutat medieval. És a dir, com funcionava aquesta ciutat medieval? Com s'encaixava el castell, la quadra, del Valparaís, vull dir, el castell de Valparaís, tot el conjunt. En història, i una cosa molt més frapant, no? És a dir, què en sabem de la República de Terrassa, de la història de la República de Terrassa? S'han fet coses, i ben molt ben fetes. Sí, s'ha de reconèixer. El llibre d'història del segle XX del company Marcet, doncs, però clar, no deixa de ser un parell de capítols. Una ciutat... Bueno, i que tampoc arriba a la ciutat, no? Perquè la gent tampoc coneix això. Aquell, a veure, les coses també com són. El diari de Terrassa, per exemple, en el qual hem col·laborat nosaltres, en l'edició, en la publicació de petites històries, igual que el llibre que van fer de 50 històries de Terrassa, Déu-n'hi-do el que va sortir. Vull dir, i Déu-n'hi-do la divulgació que va tenir. I el llibre aquell del segle XX també, perquè clar, era un llibre que distribuïa el diari de Terrassa i tenia un cert moviment. I igual que altres llibres que hem fet, amb el recolzament de l'Ajuntament o el recolzament de la Torre del Palau o altres entitats de la ciutat, no? Vull dir, Déu-n'hi-do el recolzament que han tingut. Ara, clar, el tema quin és? Que en el llibre aquest, no? Pues, clar, dediquem a la República, pues, això, dos capítols que són 30 pàgines. Aquesta ciutat no té més de 30 pàgines d'història. Jo que estic acabant la història de Sant Adrià de Besòs i ja porto 50 pàgines només de la proclamació de la República i el primer govern municipal a Sant Adrià de Besòs, que tenia 8.000 habitants en aquella època i aquí tenia 50.000. Perdona que insistís en el tema del nombre, però no sé si la gent s'adona que aquesta ciutat és una ciutat important. Bueno, és la quarta de Catalunya, no? No, vull dir, jo no volia dir... Manel, ens queden poc més de dos minuts. Que no hem parlat encara del Centre d'Estudis Històrics, que potser també estaria bé que ens expliquessis una mica què feu a banda de volums com aquest. Qui sou? Suposo que també la defunció de l'alumne us ha deixat una mica tocats. Home, jo molt ràpidament. El Centre d'Estudis Històrics s'ha recolzat bàsicament en els seus socis i en la gent jove que s'ha incorporat en aquests últims anys. I al llarg de la història del Centre d'Estudis Històrics, la incorporació està constant de persones, no? I en el cas de la Lourdes, per exemple, com a presidenta, en el cas d'altres companyes i altres companys, ha estat imprescindible aquesta funció de substitució generacional. I és en la via que estem. I t'ho deia abans, el centre treballa per la ciutat, treballa amb la idea de que la història sigui coneguda, estem treballant amb els instituts, estem col·laborant amb els instituts, estem col·laborant amb associacions que venen a visitar el Centre d'Estudis Històrics, estem col·laborant amb l'Arxiu de Terrassa, que fem una labor conjunta molt bona, i el que necessitem és recolzament de la gent. I la feina que hem fet durant tot aquest temps és el fruit del treball nostre, el treball de la gent de la ciutat que ha participat, jove, gent més gran, i de l'administració. I penso que hem donat l'empenta entre tots, perquè necessitem un canvi generacional. I estem fent-ho, ho estem fent. Però necessitem, per exemple, o t'ho deia abans, el nombre de dones historiadores, doncs són poques. I la visió històrica que han de donar les dones dels processos que s'han succeït en la nostra ciutat, l'han de donar a elles. Nosaltres també la podem donar, però l'han de donar a elles. I s'han incorporat, i recentment. Però encara necessitem més gent amb ganes de treballar. Suport de la ciutat el tenim i suport dels ciutadans. Jo penso que a poc a poc també s'aconsegueix. Vull dir, quan fem els actes, no passa un acte que no siguin 90-100 persones. 30 segons. El dia 3 de juny feu la tercera trobada d'entitats d'estudis del Vallès. Sí. Què fareu allà? És a dir, allà serà una trobada. La idea que tenim és parlar del primer terç del segle XX al Vallès Occidental. La conferència la farà el company de professor d'universitat, el Josep Puy, historiador local, no cal explicar ni dir la qualitat de la seva feina i del seu treball, inaugurarà i després doncs, el company Joan Pérez i serà el que portarà la gestió de tota l'activitat. Presentaran 8 comunicacions, debatrem aquestes comunicacions, farem un dinar i després una visita al Museu de la Ciència i la Tècnica. I esperem l'assistència del voltant de 80-90 persones. Evidentment, estan convidades les administracions, esteu convidats vosaltres també, a la inauguració que es farà al matí a les 10 del matí. Venim de la Fira Modernista, no sé si els historiadors us poseu algun cop les mans al cap pel que veieu, o realment la recreació són realment fidels al que va passar, o com es vivia. Bueno, aquest any hem col·laborat en la revista, el Centre d'Estudis Històrics ha col·laborat en la revista amb uns articles. Clar, és inevitable que... Marxarem, eh?
És inevitable que apareguin doncs, elements que són d'altres èpoques. Això és inevitable. La fira també té aquest component comercial. Però jo penso que, en línia general, Expressivitat és un moment molt important i que aporta molt, realment. És a dir, la presència de la gent és important. Molt bé, Manel. I edites per la història d'aquell període. Doncs ho hem de deixar aquí. Segurament estaríem encara més estona parlant d'història i, molt bé, doncs i de l'entitat, però hem de marxar. Gràcies, estarem pendents d'aquest volum, de la història de Terrassa, pendents encara del nom, i que vagi tot molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Vosaltres ens retrobem aquí la setmana que ve a Canal Terrassa amb una nova entrevista aquí al Quarto de Reixa. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.